Bueno, doncs és una trobada que teníem ganes de fer-la fa molts anys, però clar, mai no havíem tingut l'oportunitat i ara aquest any, coincidint amb el 10è aniversari, vam creure que era l'oportunitat per dur-la a terme, juntament amb la colla del Calçot, que ells fan 20 anys i nosaltres en fem 10. Bueno, és una trobada que si el temps aguanta crec que estarà molt bé, perquè hem vingut 11 colles de la demarcació de Tarragona i bueno, doncs avui ens traspassen el gegantó de la Pobla fins a Valls. Una bona rebuda i vull dir que encara els estem modificant, acabant detalls de la roba, modificacions interiors i tal, però vull dir, han agradat molt. Juntar totes les colles que tenim a la demarcació, que són moltes més, el que passa, clar, a veure agrupació a Barcelona hi ha moltes que són d'aquí i d'allà de tots els puestos, n'hi ha que només són de l'agrupació sol. Pues això ho demana la colla, a les colles de la ciutat, ho demana i llavors fa... Normalment només n'hi ha una que es presenta cada any, o sigui és fàcil triar-la.